La nostra escola està ubicada a Raïmat, a tan sols 15 quilòmetres de Lleida, molt a prop d'Almacelles, del Picat, d'Alcarràs i de l'escola Clavé. Comptem amb dues aules, on tenim diferents racons de joc simbòlic, de llenguatge plàstic, del verbal, musical... I tenim un hall que ambientem amb les diferents estacions de l'any. L'escola disposa de 18 places en grups heterogenis. Som 3 educadores, una monitora del menjador i una psicopedagoga. I quin millor que les famílies per a que us expliquin què pensen els de l'escola. El projecte d'immersió bilingüe català-anglès-anglès-català, en el primer moment que ens el van plantejar, ens va semblar xulíssim. Potència el desenvolupament cognitiu, fomenta l'aprenentatge amb altres llengües com és l'anglès, que tan bé els hi farà en un futur. Milloraran la pronunciació, perquè ja estaran acostumats a aquesta pronúncia des de ben petits. Millorarà les capacitats de comunicació en aquest altre idioma. What are you eating? What are you eating? Ja hem tingut el primer any que va estar un any amb aquest projecte i realment va sortir molt motivat de l'escola, de P2, va sortir molt motivat amb l'anglès i ara segueix aquesta motivació, des de casa també l'estem motivant i creiem que per això és molt enriquidor per ell. L'experiència és molt positiva, ha acabat ja demanant els dibuixos en anglès i estem molt contents, ho entén, veiem que l'entén molt bé. Molta gràcia que tant poden deixar anar, quan els més grandets ja poden deixar anar alguna paraula en anglès i això fa molta gràcia. A mi personalment m'encanta, dicen paraules, l'entienden, entonces me parece que és una forma de ganar una pequeña base. Anar a la Bressol de Raïmat creiem que li aporta al nostre fill molts avantatges. Per exemple, són molt pocs nens en comparació amb altres escoles. Nosaltres estem molt contents perquè té un equip educatiu molt modern, que té molt en compte els principis de criança respectuosa i on els nens al final reben molta atenció. L'entorn on es troba l'escola, no? Que és un entorn de natura, on només sortir de la porta doncs ja poden veure un tractor o poden anar caminant fins al bosc que tenim aquí al costat. Bueno, a mí me parece completamente un privilegio. Principalmente lo que más destacaría es bueno, la calidad humana de las profesoras. Se nota que se entregan a los niños, que los quieren, que están por y para ellos. Es un privilegio porque es una escuela muy pequeña, on realmente el ratio de alumnos y profesores es muy baix. Per tant, pels nens és una atenció molt personalitzada, que poden estar molt pels nens. Hi ha un caliu familiar genial. Som poquets i semblem una família. És una escola on el tracte és molt proper i amb l'equip educatiu, llavors es genera un entorn molt familiar. Al moment d'arribar al matí o bé a l'hora de recollir l'infant a la tarda, doncs de posar-nos en el dia sobre com s'ha desenvolupat el nen o com hi ha anat el dia. El període d'adaptació, en el que ellas se adaptaron completamente a las necesidades de ella y a las que yo también tenía, porque yo quise estar con ella unos días hasta que fuese un entorno conocido para ella. Y bueno, no me pusieron ninguna pega, todo lo contrario, me pusieron muchas facilidades y me hicieron sentir muy cómoda. Hi han sortides diàries al nostre entorn, al nostre poble, al pantà, a l'ermita, als horts, aprenen coses dels horts que els padrins del nostre poble els hi poden ensenyar. L'entorno privilegiado que tiene, que és que està rodeado de campo. Al ser una escola petita, on els nens van tots junts en un grup únic, P0, P1 i P2, doncs al final fa que s'espavilin més, perquè els grans aprenen dels petits, no? I a la vegada els més grans doncs, aprenen a cuidar o a estar més atents als petits, a ajudar-los, no? I a ser més respectuosos amb el ritme que poden tenir els altres nens més petits. A bé l'entorn, al ser un poble tan petit, surten de l'escola, es fa tica, i gairebé és la plaça, van a la natura, això pels nens també creiem que els hi afavoreix molt, perquè tenen una relació d'entorn molt, molt positiva. Venir a l'escola de Raïmat és un luxe, per una banda per l'entorn amb natura al costat, amb el bosc de Raïmat, per altra banda, per la immersió bilingüe, poder que els nens escoltin català i anglès com dues llengües vehiculars és espectacular. I per altra banda, per les docents, no només per la ràtio que tenim espectacular, sinó per les docents que aporten al projecte i creuen que educar d'una forma cuidant els hàbits o proposant hàbits saludables és algo d'allò més bo. Aquesta Bressol és 100% recomanable, 100% genial. Apunteu els vostres fills i no ho dubteu més.
Bueno, yo recomendaría completamente esta Escola Bressol a mis familiares, a mis amigos y a todo el mundo, aunque no les conozca. Lo que hay aquí es incomparable, porque primero de todo que hay muy pocos niños a toda la escuela, comparado a otras escuelas. I després que l'entorn que hi ha aquí al poble és un privilegi. És fantàstic. Per tant, estem molt contents i animem a la gent a apuntin a l'Escola Bressol de Raïmat.